Victòria esta vesprada de l'Olímpic de Xàtiva contra el Dénia. Ha començat avisant l'equip de Nino Lema. Bona la pressió de Verdú i que atent està Rifaterra per a desbaratar el perill. Una altra jugada del Dénia. Bona combinació dins l'àrea, però molt molleta la rematada final de Gomis, sense problemes per a Francis. En el 25, la millor jugada dels xativins. Nando Ramon, molt actiu tot el partit, fa una gran passada que deixa tot sol Rubén, però Ivan Vidal s'ha lluït amb una gran parada des de terra. Dos ocasions més ha tingut el Dénia en esta primera meitat, però les dos amb un denominador comú, la falta de puntería. Tenemos un problema enorme con la finalización. Nosotros de dos tenemos que hacer una. Eso es lo que hacen todos los equipos de abajo, para vivir, para sobrevivir. Però per a sobreviure, a més de la finalització, no s'han de cometre errades. En el minut 76, penal a favor de l'Olímpic. Penal... Tan clar com innocent. He vist jo des del banquillo el agarró de la camiseta Nando. Te dic, innocent, però un penal clar. Un penal innocent i clar que s'ha encarregat de transformar el capità. Rifaterra enganya molt bé Ivan Vidal per fer pujar l'1-0 al marcador. I ja quasi al final ha vingut la sentència. Falta a la vora de l'àrea que Fran Moreno s'encarrega de cabotejar al fons de la porteria. Jo estic encantat. Jo no sé quants, com jo, així en Xàtiva estan encantats, però jo estic encantat. Encantat amb la victòria i amb unes quantes coses més. ¿Cuántas cosas debe estar haciendo bien el Olympic para llevar 29 puntos? Para ser uno de los equipos que más goles lleva en la categoría, para ir entre los 4 primeros clasificados y para no encajar goles casi nunca. El Mestalla ha perdut